Oriol, completa la quadrícula en un minut, edició a la Lliga. Som-hi. A veure, Espanyol Mallorca, Darder. Espanyol Betis, Marroca. Bé? Espanyol Sevilla. Real Societat Mallorca. Hòstia. Es va formar el Barça, aquest. Sergio Gómez. No, Sergio. Aquell català. Jofre. No. Gaire català no era. No. Collons, el... Take Kubo. Sí. Hòstia, no me'n recordo. 20 segons et queden. Villarreal... Estic potent. No sé, tio. Tio, no sé ni per on tirar, tio. 5 segons. No, tan poc temps és impossible, tio. I ja està. Que responguin als comentaris, Oriol. Hòstia.